Anem a fer un concert especial, crec. No agafar-nos les coses tan a fort. No volim posar sempre el jo sobre el tu i tot això. Si en un lloc clar de la imaginació trobes recer dels avatars del món, si decidixes no participar, que no paga la pena estar llejar, si tot allò que et preocupava tant ara ho observes relativitzant, si abans t'empujaves per les parets i ara no deixes ensorrar pels fets, si caminaves sobre pedres i ara perseguixes sendes d'arena canviant. Potser ja ho estàs trobant. Si tens uns quants amics que et fan costat i no t'esclavitza la necessitat, si obres finestres, esquives pastells i evites la corrosió dels rovells, si saps que l'ordre és una quimera, estimes tota la vida sencera, si cada principi és un final i a l'inrevés també ho trobes igual, si caminaves sobre pedres i ara perseguixes sendes d'arena canviant, potser ja ho estàs trobant. No som ni tu ni jo, som com els núvols canviant lleugers, com una cançó. Potser ja ho estàs trobant, sí. No som ni tu ni jo, som com els núvols canviant lleugers, lleugers, com una cançó. Sobre pedres i ara perseguixes sendes d'arena canviant. Potser ja ho estàs trobant. No som ni tu ni jo, som com els núvols canviant lleugers, com una cançó. Potser ja ho estàs trobant, sí. No som ni tu ni jo, som com els núvols canviant lleugers, lleugers, com una cançó. Moltes gràcies. De pares pobres i a mitges soles, amb molt honor vindria al món, un món humil més no mesquí. Recordo encara la casa clara on jo nasquí, precari el pis
Tenia cuina amb una pica de pedra vella i una finestra. Després hi havia la galeria i aquella parra que tant m'agrada, sempre evocar l'embarronat, corcado lent i un colomer, 8 en desús dalt del comú, clàssides prades de les teulades, d'això em vindria la melangia, anys endavant i més d'un cant, el paisatge l'honren estables com uns corrals i fumerals. Per fer més fi també algun pi i cossiols d'alegres flors, hi ha de precari, clavells, geranis, roses intactes i fulles magnes. Al menjador molta claror i ben poc més per les parets, unes pintures de criatures inesperades, doncelles llargues de llargs cabells i mariners, estranyes canyes. M'excitaria la fantasia, aquell mural càndid i estrany, després l'amplària greu de la sala, un ambient de cos present, i l'adjutori del dormitori on em van fer fill de forner. Em varen traure el dia 4 d'un cert setembre del càlid ventre. Molt festejar pel veïnat, a poc i en llet de pot i sopes d'all em vaig criar. Tinc la nostàlgia d'aquella casa, del món aquell que li hem de fer. No em preocupe, és l'únic luxe que em puc permetre, i a fer punyetes. Les xiques i xics, les nits d'estiu, Joan, Elvira, Amor, Marina, Rosenda encarna el fill d'Eulàlia. Cúmul de pols seria el món del teu carrer, l'esparge i el vent del Sants amarg, que no perdona i teu retorna si es dona el cas. Trist estrellat i sobre un nom alçar el record, molt festejar pel veïnat. A poc, en llet de pot i sopes d'all em vaig criar. Tinc la nostàlgia d'aquella casa, del món aquell que li hem de fer. No em preocupe, és l'únic luxe que em puc permetre, i a fer punyetes. Però has de pegar palmes o no? Va coros? Claro. D'un creuer de camins hi ha hagut un accident. El jove que conduïa no ha passat el moment en què la seua estimada rebia
corria la notícia d'un embaràs imminent. Un avió aterrava amb un cor hivernant, un altre l'esperava en el mateix instant que el cirurgià es vestia mentre s'hi preparava per fer un nou transplant. I en un llit del mateix hospital un home vell somnia que pot volar d'un salt la filla que li està fent companyia. És la mare del jove que ha faltat i es va s'ofega a Memphis, Tennessee. Un altre cor batega en escoltar el seu crit i a milions de quilòmetres un estel fugisser creua el cel de la nit. Una dona se'l mira amb un desig secret, reclama el que només pot fer possible la seua fe. És un sol instant caigut en el pou del temps, un acte vulgar d'un cicle permanent. Ja no tenc cap gens, però encara em vols molt més. Plou en lloances i t'oblides de l'estrès. Vols ser adorat, admirat i desitjat. Vols ser Apolo, Eros i Goliat. Perquè a tu el que més t'agrada és agradar, miserable criatura. No deixeu de malcriar, perquè això és la seua cura. A que sí, mon petit Adonis, delicat Narcís? Parlen de lo poc
tan bé de lo bé que ho fas. I et sents mascle fins a la punta del nas. Quanta capacitat i tot tan ben explicat. L'ego, intel·lecte, també es vol acaronar. Tot és jo, perquè a tu el que més t'agrada és agradar. Miserable criatura, no deixeu de malcriar, perquè això és la seua cura. Si vas néixer ben dotat, tampoc no és la teua culpa. Culte a la personalitat, així és com es ven la burra. A que sí, mon petit Adonis, delicat Narcís. She was more like a beauty queen from a movie scene. I said, I don't mind, but what do you mean? I am the one who will dance on the floor and around. She told me her name was Billie Jean, and she caused the scene. Then every head turned with eyes that dreamed of being the one. Go and dance on the floor and around. People always told me, be careful what you do. Don't go around making young girls' hearts. And Mama always told me, be careful who you love. Be careful what you do, 'cause the lie becomes the truth. Era Billie Jean is not my lover. She's just a girl who claims that I'm the one. But the girl's not my son. For 40 days and 40 nights, the Lord was on her side. But who can stand when she's in the man? Her schemes and plans. Go and dance on the floor and around. So take my strong advice. Just remember to always think twice. She told my baby we danced till 3. Then she looked at me. I saw a photo of a baby crying. His eyes looked like mine. Go and dance on the floor and around. People always told me, be careful what you do. Don't go around breaking young girls' hearts. She came and stood right by me with the smell of sweet perfume. It happened much too soon. She called me to her room. Chemo. Billie Jean is not my lover. She's just a girl who claims that I am the one. But the kid's not my son. Billie Jean is not my lover. She's just a girl who claims that I am the one. But the kid's not my son. Billie Jean is not my love. She's just a girl. It's not my love. She's just a girl.